Vinga, Has tirat ahir un 5, mira, ara que te vaig a fer jo aquí un altre 5, mira. cicatero. Vist? Mira. Jo sóc campió al Chamelo. El Chamelo, què? El Chamelo. El Chamelo, li diuen? Per cert, iaio, Sí? tu tens alguna cosa que fer del 23 al 27 d'abril? Això cau en Pasqua? Sí, No, en Pasqua no tinc res que fer. Doncs fan una obra molt bona allí al Micalet, en València. Del 23 al 27, l'ànima bona de ses suanes de... Sí, uns xics que fan volteretes i es peguen en paus i coses d'estes. L'ànima bona, me l'apuntaré a l'agenda, sí. Tira.